Hola, xics i xiques! Com esteu? Vos porte un altre joc. Com ja sabeu, quasi tots els jocs que vos vaig a dur són de matemàtiques o de números, perquè és una cosa que hem de jugar moltíssim per a no oblidar-nos tot el que hem après en el col·le. D'acord? Recordeu la recta numèrica, veritat? No sé si la veureu, jo la tinc enganxada a la meva pissarra. Heu de jugar molt. Un altre dia farem una recta més llarga i farem més jocs. Però avui, la meva caixa de tresors porta una altra cosa. Tenim gots blaus, gots roses, gots taronges i gots grocs. Tenim un dau i tenim banderoles. Sí senyor, banderoles. També podeu gastar pals de polo, de pinchito, furgadents, d'acord? Jo vaig a gastar estos que m'he trobat, que m'han paregut superbonics. I vaig ensenyar-vos el joc de dues maneres diferents, d'acord? Ara vaig agafar només que els pals de color morat, que ja sabeu que és un dels meus colors preferits. I vaig agafar gots de dos colors. A veure, qui me diu de quin color agafa els gots? Com? Ah, esteu segurs? D'acord. El groc i el taronja. Només que anem a gastar, de moment, un de cada color. Si no teniu gots de color, no passa res. Podeu gastar gotets normals. O podeu gastar, sabeu què? Si mengeu iogurt o peti, podeu guardar els potets, els netegeu en la cuina amb un fregall i detergent, amb l'ajuda d'un adult, i els deixeu escurar i els podeu gastar. O podeu gastar trosses de plastilina i anar pinxant. Ja sabeu a què anem a jugar? Si pinxem en plastilina? Seguro! Anem a jugar a descomponer números. Vos recordeu? Perfecte. Tinc el dau i vaig a llançar-ho. Quin número he eixit? El 6, d'acord? 1, 2, 3, 4, 5 i 6. 6 banderoles. Com puc col·locar-les en els gots? A veure qui me dona alguna idea? A veure. Superbé! Puc col·locar-les totes juntes en el got taronja. Perfecte. Aleshores tinc 6 banderoles i 0 banderoles. Molt bé. De quina altra manera podem col·locar-les? Però que bé que vos en recordeu, són molt llestos. Podem col·locar totes les banderoles en el got groc. Perfecte. I així tenim 0 banderoles i 6 banderoles. Molt bé. I si tenim que repartir-les entre els dos gots, com podem fer-ho? A veure? Molt bé. Una en el got taronja i quantes ficarem en el groc? 1, 2, 3, 4 i 5. Perquè 1 i 5 són 6. Molt bé. I de quina altra manera podem col·locar les banderoles? A veure. Però que bé que vos en recordeu! 1 i 2 banderoles en el got taronja i 1, 2, 3 i 4 banderoles en el got groc. Perquè 2 i 4, quants són? Recordeu? A veure, quants n'hi havia així? 4. Doncs contem 4, 5 i 6. 2 més 4 són 6. Perfecte. Però jo l'he sumat a l'enrevés, perquè, clar, si li pego la volta, ara resulta que 4 més 2... Molt bé, que vos en recordàveu. 4 més 2 també són 6. Que bé! Doncs així podeu fer totes les combinacions. I n'hi ha que tractar de no repetir, val? Vinga. Vos recordeu que us he dit de dues formes, val? Una forma és
amb gots de dos colors i banderoles d'un color, o podem fer tots els gots igual i banderoles de dos colors. A veure, les broquetes. Vaig a agafar les broquetes i juguem igual, d'acord? Vaig a tornar a llançar el dau. 4. Perfecte. Doncs vaig a agafar 4 banderoles grogues. 2, 3, 4. Quantes banderoles morades tinc que ficar en l'altre got? M'encanta! 0, perquè així ja n'hi ha 4 i havíem de ficar 4. Molt bé. I ara, com puc fer-ho? Esteu molt atents. 4 banderoles morades. 1, 2, 3 i 4. Superbé. 0 grogues, 4 morades. I si ara han d'haver banderoles dels dos colors? Superbé. Una de groc i quantes de lila o de morades? Fantàstic. 1, 2 i 3. 1 i 3 són 4. Molt bé. En este joc també podeu gastar un únic got, vegeu? Perquè també es veu quants n'hi ha de cada color. I així ja teniu per a jugar molts dies, perquè d'este joc podeu fer moltes coses, però vos promet que tornaré a fer més jocs. Us agrada? Sí? Adeu, abelletes, vos estimem.